El problema de fons ja no és un problema laboral, que també, no? Vull dir, no és només l'ero de Radio Televisió Valenciana, Agutero en el Mundo, Agutero en el País, Agutero en les províncies, a tres mitjans no han fet ero, però n'hi ha un degoteig constant d'acomiadaments, però el transfons d'això és un afebliment, un aprimament de les redaccions i, per tant, una pèrdua de capacitat de poder contar allò que passa. I això és una pèrdua que no només afecta al col·lectiu de periodistes directament afectat en matèria laboral, sinó que afecta tota la societat perquè es queda sense veu. Una redacció amb pocs mitjans, amb poc personal, amb personal inexpert i, a més, amb persones que estan patint pel seu lloc de treball, no pot ser mai de la vida una redacció, diguem-ne, que puga respondre o fiscalitzar el poder, perquè estan paralitzats, sense les armes per a poder treballar, i per tant una de les proves és precisament això, no? Com costa fer un plantó a una situació que és impensable, absurda, quasi berlanguiana, com que una roda de premsa sense preguntes, no? Al final, més que periodistes, volen que siguem palmeros, i no és possible, això no pot ser possible.